Doncs benvinguts, benvingudes, benvingudis a aquesta xerrada d'inauguració de l'Horror Film Festival que estem enregistrant tant en vídeo com en àudio per al podcast Idíl·lic, que és un podcast itinerant de gènere fantàstic. Normalment anem a llibreries, anem a esdeveniments, a salons, a festivals, per parlar de tots els temes que toquen d'alguna manera a la fantasia, el terror, la ciència-ficció i el friquisme en general, que a vegades el friquisme s'escapa una mica per vies pròpies. Avui la xerrada l'hem titulada Perspectiva de gènere What the Fuck i és un títol que crec que és molt pertinent i té un doble what the fuck. La gent que estigui escoltant el podcast normalment són friquis, la majoria són homes, els tenim controladíssims, i segurament el tema perspectiva de gènere, quan senten aquest concepte diuen ni idea de què és. I en canvi tenim un altre what the fuck, perquè si esteu a aquesta sala és que sabeu el que és la perspectiva de gènere, però el what the fuck és on és la perspectiva de gènere quan l'estic buscant en el cinema de terror. Llavors avui parlarem d'això, una mica aclarirem el concepte de perspectiva de gènere i mirarem una mica què hi ha sota la catifa en aquest concepte i ho farem amb dones que estan vinculades en el món del cinema, algunes del cinema de terror, d'altres al cinema vinculat amb la producció per part de les dones, la mirada femenina, o sigui, expertes en aquest tema que ens obriran la ment i que segur que qui ens estigui escoltant acabarà sortint d'aquí una lliçó. He de posar també en context, fa mig any més o menys, al Festival a Cucullonat de Girona, ja vam tenir un parell d'aquestes senyores, aquestes dues d'aquí, per parlar de la presència de dones en els festivals de cinema, que són poques, que normalment estem una mica darrere i no sortim a la llum i que ens trobem molta desigualtat. Elles van fotre molta canya, molta, i tot i això, els directors del festival, que són tres homes, van dir això ho hem de repetir. Per tant, jo crec que avui podem sentar un precedent i aquí es repetirà, òbviament, però segur que altres festivals diran això hem d'incloure la perspectiva de gènere sigui com sigui perquè mola. Dit això, he fet aquesta introducció, m'agradaria presentar a les integrants de la taula. Tenim la Louise Briggs Andersen, és guionista, directora danesa, tot i que porta molt temps aquí. És defensora dels drets de la dona, membre de diverses organitzacions per la diversitat i la igualtat a la indústria del cinema. El seu últim treball és el documental Noa, que s'ha estrenat en cinemes i en televisió, i ara mateix està escrivint un llibre sobre els abusos en la indústria del cinema. Per tant, està posada fins les tranques amb aquest tema. Després tenim la Mara Causaràs, que és coorganitzadora del Walpurgis Queer Horror Film Festival. Sort que m'ho he apuntat perquè em vaig fotre la pitxa un lío al desembre, n'aprendrem, que també fareu la segona edició d'aquí molt poquets. Sí, a finals de maig. Doncs ja ho tenim aquí. També vas crear el Ramen Fan Soup, on traduïes i subtitulaves vídeos d'ídols japonesos. Sí. I aquí ante todo. I a més això també va obrir-te la porta que tu ets subtituladora i has d'haver subtitulat de forma professional 1000 coses. Mogolló de coses. Lo bo és que si ets una persona curiosa aprens moltíssim. I després tenim l'Alba Villarmea, que és membre de la Mostra Internacional de Films de Dones de Barcelona, és coorganitzadora del Club de Lectura contra Cines Feministes al Centre de Cultura de Dones Francesca Bonmason. És llicenciada en Periodisme i Comunicació Audiovisual i ha format part de l'equip del programa Soy Càmera del CCCB, entre d'altres. Totes tenen biografies molt llargues, he fet un esforç de sintetització, espero que se'n valori. I la Sílvia ja la coneixeu, la Sílvia García Palacios, que és fundadora de l'Horror Film Festival. Fa més de 20 anys que volta en aquest món audiovisual i també en el món de l'activisme. Les dues coses van de la mà i menys mal que és així. És productora, directora, programadora i crítica de cinema i ha estat també en diferents associacions i cooperatives socials ecològiques i feministes. Tenien entre totes un bon historial i crec que està bé perquè la primera pregunta és difícil per fer arribar a la gent que no està posada en el tema, que és què és la perspectiva de gènere. O sigui, perquè clar, aquest concepte, qui està molt posat ho entén perfectament, però la gent que segurament escoltarà l'Idíl·lic dirà what the fuck. Qui s'arrenca? Puc començar jo. Anava a dir que és terrorífic escoltar la teva pròpia biografia en boca d'altra persona.
què és la perspectiva de gènere. Podem parlar de què és la perspectiva de gènere al cinema, no? Potser. I, bueno, clar, o sigui, intentaré no ser com superteòrica, que de vegades peco una mica d'això, però no, als anys 70, als anys 80 va començar a sorgir tota una sèrie de no només de teòriques, sinó també de professionals, no, dins dels festivals de cinema que estaven intentant veure què estava passant, no, que s'estaven fent totes aquestes pel·lis per dones, però això no s'estava reflectint als festivals de cinema o als llibres a les universitats, a la teoria que s'estava fent. I algunes d'aquestes teòriques, per exemple, la Teresa de Lauretis, que no sé si la coneixeu, però va morir fa 2 setmanes o així, i és una de les primeres teòriques fílmiques feministes, era una tia molt xula, va parlar del cinema com a tecnologia de gènere, no? O sigui, com que el cinema és una tecnologia social que produeix gènere, no? Produeix forma, o sigui, una sèrie d'imatges que ens ensenyen com se dona o com se home, no? O sigui, el cinema no només reflecteix la societat, sinó que també produeix, no? Com aquestes maneres de ser dona i ser home. I llavors la perspectiva de gènere al cinema és doncs aquesta forma de mirar, de produir, no és només la mirada, sinó que també és la forma de treballar, la producció, doncs amb aquesta mirada feminista. No sé si és una bona resposta, però és una primera resposta. Clar, a nivell teòric parles d'anys 50-60 com a concepte, una mica més tard, però estem parlant que l'expressió perspectiva de gènere, almenys així popularment, no fa tants anys que s'ha començat a sentir i ja no sé, a començar a aplicar. No sé què ha fet, o sigui, què ha passat perquè ara mateix estiguem aquí assegudes parlant de perspectiva de gènere. O sigui, què ha canviat? L'activisme. I què vol dir activisme? Fer coses. No? Si anem a l'etimologia, clar, d'activisme és fer coses. No és dolent, és molt bo. Sí. Bueno, el que estàs veient és, com deia Alba ara mateix, que estàs veient unes formes de representació que no quadren amb la realitat, poder. Que no estan representades totes les formes de persones que n'hi ha, que no hi ha totes les veus. Doncs reivindiquem això, que estiguin, que diguin, que volem sentir-les. Perquè si no, fas tot un concepte, no?, genèric, abstracte del que se suposa que és la societat i crees estigmes directament. No és només que creïs estereotips, crees estigmes en les persones i creuen que han de ser d'una forma o d'una altra perquè ho veuen a la pantalla, en aquest cas a la pantalla, que parlem de cinema. Bueno, yo quería hacer un comentario también sobre la mirada, ¿no? En inglés decimos the male gaze, la mirada del hombre. Si hacemos esa reflexión y pensamos en toda la historia del cine que está totalmente dominado por hombres, en absolutamente todas las posiciones, digamos, en el rodaje, ¿no? Es mayormente hombres que escriben guiones, que escriben las historias, mayormente hombres que dirigen los actores, cómo tienen que actuar, dónde ponemos la cámara. También es un hombre que pone la cámara físicamente. Su idea, sus sugerencias de planos, y todo viene de un hombre. Todo es a través de unos ojos masculinos. Luego llegamos a la fase de montaje, donde también sabemos que es súper importante esa fase en cómo construir la historia y cómo contar la historia, ¿no? Luego el compositor de música, y podemos seguir y seguir y seguir. Entonces, y al final hay un público que está viendo la película y ese público normalmente es mitad-mitad. Bueno, un poco según quizás el género o la película, pero más o menos es mitad-mitad. Hay mujeres que van al cine y hay hombres. Pero la película está hecha para los hombres, porque la película ha pasado, esa historia que ha sido escrito por un hombre, ha
pasado por tantos ojos de hombres, de perspectiva del hombre, y eso es lo que al final hemos consumido todos y todas desde siempre, desde pequeños, ¿no? Pero desde siempre. Es una forma también de lavar el cerebro. Realmente, o sea, parece como palabras muy grandes, ¿no? Pero realmente es así. Nosotras mujeres estamos muy acostumbradas de ver hombres protagonistas, hombres que actúan, hombres que son héroes, hombres que toman acción, que tienen vidas interesantes, que son profundos, que son complejos. Y luego hay la mujer de la película que normalmente es la novia o la prostituta o la mujer, ¿no? Y entonces eso poquito a poco ha empezado a cambiar. ¿Y por qué? Bueno, porque cada vez estamos haciendo un esfuerzo para que más y más y más mujeres también aportan con sus historias. Y no solo como guionistas, sino en todas las profesiones. Bueno, para mí eso también és la perspectiva i la mirada, no? Sí, i ara mateix també espais com aquest, o bueno, Autobombo, el Walpurgis, donem veu a aquestes perspectives que, bueno, contràries a lo tradicional, donen com importància a vulnerabilitats que no veiem abans, també posen la mirada en personatges que potser no són tots homes, no? Tenim molta varietat i és molt important que fem aquesta feina. L'activisme continuem i fer cinema també és activisme. Clar, però trencar la barrera, sí, perquè suposo que hi ha d'haver aquest tema, no? O sigui, segur que molta de la gent que està aquí avui, o per no dir tota, ja té una conscienciació a l'hora de triar aquest festival. Com ho fem, això? Per acostar la perspectiva de gènere a tothom sense que ho sentin com, no sé, com una pressió, perquè tot el que ve del feminisme fa por i és com, ai, por Dios, socorro. Ai, que me hablarán solo de maternidad i drames. Bueno, doncs fer un festival de gènere de terror jo crec que ja és un trencament, perquè ja la gent ja va torçant el cap i va, hosti, i això no és el que veia, no és el que veia. Bueno, aquesta és la idea bàsica. És un nicho? Sí, m'agrada molt, molt perquè trobes cireretes, trobes moltes cireretes i molt interessant. Així que jo crec que, igual Puris també ho fa, és l'única forma de trencar caps, que és el que ens agrada. Trencant clixés és un dels nostres claims, trencant clixés, redefinint mostres. O sigui, i anant una miqueta amb una cosa, un clic, perquè entengueu una miqueta què vol dir perspectiva de gènere. Nosaltres, quan veiem pel·lícules d'acció, sempre veiem que els homes, com deia els herois, els héroes, sortien allà i vinga, ho solucionaven tot. A la realitat, quines són les persones que en un moment de crisi, de ai, hay que apagar el fuego, hay que hacerlo, qui és la primera persona que va ràpidament a fer el que s'ha de fer? En general! Sí, no són els herois, no són els herois. Normalment som nosaltres. I això ho pots veure al metro, on vulguis. Les primeres que van a recollir les persones són dones, perquè és veritat, tenim la història de les cures, tot el que vulguis. Però bueno, som activistes totes, cuidao. No, clar, això em porta a reflexionar el com solucionen les coses, no? Si veiem les pel·lícules en què els homes agafen, doncs això, els que són herois, les coses se solucionen fent explotar cotxes i amb patades voladores, no? Les dones ho solucionem des d'un altre sentit i que potser és més complex i la solució és més duradora, no sé. Em fa pensar que això també és perspectiva de gènere, no? Jo crec que sí, que és perspectiva de gènere. Si veus, ara mateix, quan fem tot el criball de les obres que ens arriben, hi ha obres que no tenen perspectiva de gènere perquè efectivament està una dona fent el mateix que faria un home, diguem-ne, o una persona de gènere masculí, el que està fent normalment, que és violència, diguem clarament, sobretot en el gènere. Jo sempre me'n vaig al meu terreny. I que aplica violència. Clar, potser la perspectiva de gènere que veureu aquí no és exactament així, que també n'hi ha, però no és exactament així. I anem a veure quines més coses hi ha
O sigui, de què podem parlar? Com podem fer les coses una miqueta diferent? Vull dir, és a poc, perquè com deia la Louise, molt ben dit, encara hem de trencar aquest sostre que és superalt, de vidre, molt alt, per començar a canviar també com fem les pel·lícules d'origen. Des de la producció, des del guió, el script doctor, tot això. Són molts filtres que hem de passar. Bueno, i aquestes coses que són com microplugetes són les que agafem nosaltres i les mostrem aquí. Perquè si no les veus, no existeixen. La Louise ha apuntat que començava més perspectiva de gènere perquè hi havia més dones en el procés de la indústria, no? Des del guió fins al muntatge i després la promoció. I tu mateixa has comentat que no per ser dona pots tenir una perspectiva de gènere. Estem parlant això que els homes també poden tenir perspectiva de gènere, s'hi poden acostar des de la mateixa banda, o sigui, no sé, obro el meló. Sí, yo creo que al final no trata de ser mujer o hombre, en realidad trata de si tienes una perspectiva feminista, ¿no? Una perspectiva de igualdad, inclusión, un interés también en aprender y yo creo que es muy normal, como yo antes decía que todos tenemos el cerebro lavado, ¿no? Y suena como un poco exagerado, pero en realidad es eso, porque solo hemos visto ese tipo de películas, ¿no? Entonces cuesta mucho tener que cambiar ese chip y tú estás muchas veces copiando pues tus ídolos o referentes, ¿no? Si tú como mujer has tenido referentes directores en tu infancia y coges ellos como referentes y estás copiando un poco sus patrones, bueno, todas las cosas, los planos guays o la música o lo que sea, tú estás copiando cosas de gente que siempre han sido conocidos como géneros, pero luego si miras realmente lo que significa ese tipo de planos o ese tipo de música, por ejemplo, la música juega un gran papel muy importante en las escenas donde hay un hombre y una mujer, el hombre quiere sexo, la mujer no quiere y de repente, porque él insiste, cambia la música a un jazz suave y ya la mujer dice, venga, va, ok. No, perdona, eso es no consentido, eso es... Y se ve, por ejemplo, en Blade Runner, hay esa escena. Y allí, si veis esta escena con... ahora me quedo en blanco total, no recuerdo los nombres, pero bueno, el protagonista y la... Sí, y no recuerdo el personaje, sí, y la protagonista, ¿no? Estos dos están en un momento en una habitación y él quiere besarla y ella no quiere y le empuja encima de una pared, como hasta utilizando violencia física. Y la mujer no quiere y intenta escapar y dices, joder, pero si yo lo veo como mujer, esto es terrible. Y al final cambia la música con ese jazz de los años 80 suave, el saxo y todo bien. Y entonces se entiende que bueno, que... Abriremos otro melón cuando hablemos de ¿importa porque fuera un androide? No, ya. Bueno, eso ya es casi otro tema. El Horror Film Festival tercera edición. Pero quiero decir que al final lo que estoy intentando decir, ¿no?, es que da igual si somos hombres o mujeres, tenemos que pues informarnos, educarnos y muchas veces el activismo y el feminismo nos ayuda en entender esas cosas bueno, pues y por lo tanto un hombre puede perfectamente hacer una pel·lícula des d'una perspectiva feminista, no? I que jo crec que potser seria interessant no parlar com en termes binaris, no en plan de homes i dones, sinó, no, per exemple, a la Mostra Internacional de Films de Dones no només programem pel·lícules fetes per dones, perquè no té sentit. O sigui, ja no té sentit com fer aquesta distinció com binària i hi ha homes trans, dones trans, persones no binàries que estan aportant com perspectiva superinteressant, no? des d'aquests punts mig o aquestes travessies de gènere, no? que es fan. I ara tu estaves dient, no? que també que
que sense dubte un home cis pot fer una pel·lícula en perspectiva de gènere, jo no ho poso en dubte, i volia lligar-ho també amb el que et preguntaves tu abans de com introduir la perspectiva de gènere en espais on no està ben vista, no, sense trencar caps. I jo el que m'adono molt és que el públic s'autofiltra molt. O sigui que, aunque tu... Hi ha molt prejudici, no? Sí, i potser... O sigui, jo he organitzat events que no eren no mixtes i semblaven no mixtes, no? Perquè la gent que assistia... O sigui, s'autofiltra el públic, no? Els homes cis no els interessa moltes vegades anar a espais on es posin en qüestió aquest tipus aquest tipus de narratives, no? O sigui que no sé quins són quina pedagogia té sentit fer, per qui i en quins espais. Si val la pena o no val la pena arribar a tothom, vols dir també, de dir si no l'entendran o no estan oberts a entendre. Arribaràs a qui vulgui arribar, en realitat. També és veritat que hi ha hagut pel·lícules que tenien perspectiva de gènere però no s'han llegit així i potser amb el temps, si la tornes a revisitar, treus aquesta lectura i mira, si la cueles i després aquesta persona que l'ha vist i no l'ha entès, doncs mira, potser algú li ha quedat, no? O sigui, si penses en alguna en concret, de dir... Pues... Primícies del Walpurgis. No, de primícies res, haureu de venir al festival. No, però bueno, o sigui, ara no estic en blanc d'exemples, però vull dir, pel·lícules més antigues, no? Que ara s'estan reivindicant, o figures femenines que han fet cinema i que acabaven molt darrere d'una altra figura més llamativa, diguem, no? Jo crec que és important com arribar a tots els espais. Jo crec que no podem anar ja autocensurant-nos i dient no, aquest espai no val la pena ni intentar-ho perquè és que mai ho saps, no? O sigui, s'ha d'inundar tot, en la meva opinió. O sigui, és veritat que hi ha com persones que potser no tenen la sensibilitat per entendre tot el que volem transmetre. Però això no vol dir que se'ls hagi de treure l'opció, no? A mi m'agrada molt l'evolució que he vist a festivals, diguem-ne, de sèrie B o trash, com Cutrecon, que és el gran exemple aquí a Espanya. És un festival, diguem-ne, que no és el nostre target, okay? Per dir-ho bé. Però m'he adonat que és un festival on es pot dir qualsevol cosa, qualsevol bajanada la poden dir en aquest festival durant una pel·lícula, o sigui, tot el contrari del que diguem-ne que és una sessió tranquil·la. Sí, és molt bèstia. Doncs, a mesura que passen els anys, les frases tan bèsties que deien, i aquí tenim la Ruth, que després ens dirà unes quantes, s'han anat, no diguem-ne suavitzat, que no és això, sinó que s'han anat agafant perspectiva de gènere. És a més, hi ha el que no es feia abans, que és cridar en contra d'escenes concretes, d'escenes de violacions, d'escenes on l'home s'està passant molt, vull dir, i tenim escenes molt xungues en aquest festival, o sigui, de tot, O sigui que jo crec que sense voler-ne està passant, a poc, però està passant. És que on no està passant s'estan prenent mesures també, no? Perquè tenim recentment la Marató de Cotxeres de Sants, si no m'equivoco portaven 25 anys, i s'ha cancel·lat precisament perquè a l'última edició es va projectar un curtmetratge i amb una escena d'una violació doncs va haver certes persones del públic, no dic tot el públic perquè això mai és així, que la van aplaudir i el van vanagloriar i quan els van cridar l'atenció doncs diguéssim que no es van prendre més mesures, que des del festival doncs, potser van ser tebis a l'hora de defensar-ho i després políticament doncs, s'ha cancel·lat. Amb el missatge que això dona també, no? Per la gent que munti coses després, de dir, home, amb una mica de sensibilitat o una mica de protocol dins de l'organització d'un festival. No? Sí, jo crec que són coses que s'han de dir abans, o sigui... A més, jo crec que va ser fa 2 anys que van començar a cancel·lar-ho, o sigui que han tingut temps de... no és arreglar-ho, sinó de portar-ho i gestionar-ho d'una altra manera. El que sí que és veritat, que al meu punt de vista, per exemple, i tornant al Cutrecon, és si aquest la diu molt grossa, jo la diré molt més, però en positiu. O sigui, jo el que faré és callar aquesta persona i aquesta persona es donarà compte que això no té gràcia allà. O sigui, potser el que li cal, i esperem que torni Cotxeres, el que li cal és que anem nosaltres a agafar, a posicionar-nos i a agafar aquest espai per nosaltres, perquè ho podem fer.
Al final també és els organitzadors eren tot homes i d'una edat, llavors clar, potser no... A veure, no, és veritat, o sigui, el més jove té 50 anys, vull dir que al final la perspectiva doncs, també la dona el temps, no? Vull dir que... Ahí queda. En tot cas, jo crec que hi havia una cosa que volia treure, que era si és compatible, o sigui, si és més difícil aplicar aquesta perspectiva de gènere en un gènere com és el terror, que ve marcat doncs, per una visió doncs, de molt d'agressivitat contra les dones, d'agressivitat contra les minories, no? Fins i tot, no sé, tu veus un slasher i saps que el negre és el primer a morir, no? Vull dir que ja hi ha un biaix fins i tot de racisme, de clàssic. Creieu que és això, que pot ser més complicat o no? Que precisament al ser un gènere que ja venia a ser transgressor és més fàcil que ens colem per aquí? Jo no sóc cap experta en cinema de terror, però... sí que tinc la sensació que el cinema de terror, com qualsevol altre gènere no considerat menor i que llavors no té una història oficial o un cànon, sí que té un cànon en realitat, no? Però potser no tan pesat, no? Com altres gèneres, faciliten que dones, identitats queer o identitats dissidents trobin el seu lloc, no? I llavors com narratives creades per aquest tipus d'identitat doncs puguin visibilitzar-se. Però potser sí que hi ha un gènere de terror com més mainstream on potser és més difícil aplicar la perspectiva de gènere, no sé. Però sí que crec que hi ha escletxes. Ara que s'està parlant del terror elevado, podria ser un lloc al terror elevado per posar la perspectiva de gènere o al contrari? Jo crec que també el terror com a gènere és com que sempre ha donat pas a incomoditat. És un gènere que genera incomoditat ja com per ser, no? I la perspectiva de gènere també, perquè moltes vegades et fa posar la mirada en temes que no a tothom li agraden o que són mig tabú. Aleshores em sembla que combinen molt bé, perquè al final on tens més la porta oberta per parlar d'aquestes coses incòmodes i sense les traves de com el condicionament de cert tipus d'estereotips o d'altres gèneres, no? Com jo què sé, el drama, el romàntic, que estan com més en una capsa, no? La Sílvia està horroritzada. Bueno, perquè sóc de gènere. No, que estaba pensando en Disney, tío, que nos ha fet tant de mal. Disney nos ha petado el cerebro y nos ha hecho un lavado impresionante. No todos y todos, no queríamos nos disfrazábamos de princesitas o algo así. Bueno, yo me disfrazaba de Batman, tengo que admitirlo. Pero no ha sido así, no ese concepto que tenemos aquí de Disney, que aún sigue haciendo mucho daño Disney, cuidado. Va por ahí, perdón, es que lo tenía que decir. Yo creo que últimamente estamos viendo películas súper interesantes en el género de terror y en el género en general, ¿no? Como lo que es el thriller, adventure, bueno. Hay estas películas de terror más psicológico, mucho más interesante y sobre todo mucho body horror, ¿no? ¿Cómo se dice en español? Sí, body horror, ¿no? Perdón. Tal cual. Que es muy interesante, ¿no? Y quizás las dos más famosas ahora mismo son Titán de Julia Ducournau y Substance, claro. Claro, son como las dos grandes películas con mucho éxito, premios y tal, de mujeres directoras que son muy interesantes, pero también hay uno que se llama Night Bitch, por ejemplo, que también, y otra vez eso del body horror, eso de explorar el cuerpo, y yo creo que el género del terror es súper interesante para explorar como mujer, no solo físicamente, sino también psicológicamente, emocionalmente. El género del terror te permite un poco más como exagerar o utilizar metáforas, y eso nos viene muy bien para contar nuestras historias, ¿no? Y como has dicho tú también, el tabú, ¿no? Tratar el tabú, pues tratar, yo qué sé, la menstruación, el perimenopausia, todas estas cosas, en un mundo terrorífico, me parece súper interesante. Estamos viviendo un mundo terrorífico.
¿no? Quizás los dramas de hoy son el género de mañana. ¿Por qué no? O sea, sí. Y sí, esas historias es lo creo que nos motivan a abrir la mente a cómo piensa la otra persona, que es lo más importante. Porque si no puedes ver más allá de ti mismo, nunca entenderás al otro, nunca podrás arreglar las cosas de otra forma. ¿Qué tal hablando? Bueno, yo creo que va por ahí la cosa. Si es parla, les sitcoms se'n van a la merda totes, Sí. O sigui que ja, perspectiva de gènere, sitcom fora, ja està eliminat. Abans dèiem al principi del programa que totes teniu un perfil doncs, que esteu dins, no? Del món del cinema. Doncs la Louise està en el que és de la direcció, no? I també ho estàs analitzant des de dintre, vosaltres esteu en festivals, esteu programant, esteu triant. Què us trobeu de perspectiva de gènere ara? Vull dir, no sé si heu vist alguna evolució des de fa uns anys a ara. Hi ha més produccions fetes en perspectiva de gènere. Està canviant alguna cosa més enllà del que la percepció que puguem tenir de que s'està parlant més i s'està tenint més en compte? Bueno, jo personalment, i així passo a la resta, el més clarament que ha passat és que tenim diferents persones, diferents curadores. Sí, ara mateix hi ha una forma de mirar diferent i estan entrant moltes curadores. Si a la vegada que entren diferents curadores, homes, dones, qui sigui, que pensi que tingui aquesta obertura de ment, la programació canvia radicalment. Per què? Perquè sí que n'hi ha aquestes obres entren. Potser el tant per cent, no sé ara mateix quin serà, però normalment és 80-20, d'acord? No és molt, però és que aquest 20 és igual o més bo que el 80% de l'altre. Vull dir, entrarien, però necessitem mirades inclusives. Sí que hi són, però no entren, diguéssim. Hi són, però no entren normalment. I això és el que ha passat. Aquesta evolució és que sí que estan entrant, que sí que estan lluitant i que sí que estan guanyant, que és el més important. No entren en les seccions oficials o a competició, no, dels festivals, però potser sí entren en seccions paral·leles o en seccions... No, que això també passa molt, jo crec. Però en una secció paral·lela ho estàs denostant, no? Bueno, sí. Ho estàs dient que no vingui tothom, no? Que vingui el conscienciat. No li podem parar una trampa a la gent random. I hi ha una part guai, no? que és que en realitat en totes aquestes seccions que no són la competició doncs floreixen molt totes aquestes produccions i sí que hi ha un missatge de on estan els diners, no? On està la indústria, no. Clar, és com que no s'està apostant. És com encara es considera una aposta arriscada posar el money en la perspectiva de gènere. Però bueno, en la meva experiència, clar, el nostre festival és purament perspectiva de gènere i clar, rebem tot, bueno, no tot. Hem hagut de filtrar alguna cosa perquè hi ha gent que encara no ho entenc. I, bueno, és que al final és això, és l'activisme... Sí, el teu podcast, venir als nostres festivals, però en la meva professió com a subtituladora de festivals també ho estic veient, o sigui, el que dèieu, cada vegada més estan entrant i jo crec que sí que estan entrant a seccions més importants a poc, que hi ha més i s'està obrint la porta més. En el cas dels vostres festivals que són especialitzats, hi havia... O sigui, quan us vau tirar a la piscina no vau tenir cap moment la por de i si no rebem prou material, i si no existeix això, si encara falta un recorregut? Bueno, jo soc programadora de fa més de 12 anys, ja ho sabia que existia, només havia de tenir el filtre adequat. O sigui... I poder triar tu, no? Diguéssim. I poder tenir-ho tot. O sigui, més enllà de triar, que sí, que moltes coses s'han programat i perquè eren molt bones, més enllà d'això és tenir-ho tot. O sigui, jo vull tot, clar. Tu has de tenir una selecció X, però jo la vull tota, no? I sí que és veritat, encara a poc, com tot, però no rebem 1.000 obres, no hem rebut 1.000 obres, estem en una segona edició, no rebem tantes, però les que rebem són bones i això m'agrada perquè és més fàcil de cribar. Clar, en el nostre cas, jo crec que personalment la meva por era ser massa petits com perquè la gent ens coneixés i ens enviés les coses, no perquè no hi hagués, sinó com créixer i donar-nos a conèixer perquè la gent vingui a nosaltres. També nosaltres anem a buscar perquè també tenim l'ull entrenat, no? Però... I Lluís, tu que estàs a dins la indústria, com ho veus tu? Si has vist algun canvi,
com està la situació, quines bones pràctiques t'has trobat, si és que te n'has trobat. Yo creo que sí, que poquito a poco se ve un cambio. Lo que pasa es que va todo muy, muy lento. Hay muchas quejas por las acciones que estamos intentando a tomar para crear ese espacio para las mujeres también. Muchos comentarios de que ya ha llegado suficientemente lejos el feminismo, ¿no? O ya pobre hombres que no pueden dirigir películas porque ya no hay programas para ellos, no hay oportunidades para ellos, pobres hombres que llegan, o sea, que han estudiado en la escuela y no. Mira, mentira. Tenemos los números oficiales, es muy fácil. Cuando hay números y estadísticas, y tenemos, por ejemplo, he visto Decima, ¿no? Que es una organización a nivel estatal de España, una organización feminista para mujeres en la industria de cine, y han hecho un gran trabajo también en recaudar todos estos números y estadísticas y lo miran cada año. Y justo vi un número allí arriba que ponía 26% de las guionistas son mujeres. Vale, o sea, todavía tenemos gran parte de los guiones, de las historias que salen, son de historias de hombres, escritos por hombres, con su perspectiva, con su mirada, con sus sentimientos, y que no pasa nada, es fantástico, pero llevo toda mi vida viendo historias de hombres. O sea, yo ya tengo muy bien... ¿sabes? Yo sé muy bien cómo se sienten los hombres, sus historias, su complejidad, sus reacciones, todo, sus gustos sexuales también, deseos, fantasías, todo eso lo tengo, vamos, porque me han educado en eso desde siempre. Entonces, tengo apetito, tengo ganas de ver más historias de mujeres. Y hay también, por ejemplo, cuando a nivel de financiación, que es súper importante, todos lo sabemos, ¿no? Bueno, pues cuando solicitamos financiación de los diferentes sitios ICAI, SEC, todos estos sitios, pues hay unos puntos, ¿no? Que podemos obtener. Y una de las cosas que se ha hecho es que, bueno, que puedes obtener más puntos siendo mujer como directora, mujer como guionista y tal. Y hay hombres que les parece, mira, injusto y ¿cómo puede ser eso? Porque hay que escoger la persona con más talento. Ahora sí. Ahora sí, ¿no? Porque llevamos 100 años de toda la historia del cine dando las oportunidades no a los mejores, sino a los hombres directamente, a vuestros compañeros. Y ahora yo sé cómo suena esto como una feminista enfadada y no es para nada eso. Yo trabajo mucho con hombres. Me encanta. Yo y feminista. No, pero claro que hay una rabia, un enfado por tantísimos años que hemos vivido una situación muy injusta y encima ahora estamos tomando medidas y hay organizaciones feministas que están allí luchando y aún estamos en un 26%, pero cuidado, tranquila, no te pases, no te pases, que estás en un 26%. Entonces, yo sí que veo avances y veo mucho trabajo por partes de feministas que hacen un trabajo maravilloso y que nos han facilitado y dando oportunidades para nosotras mujeres. Y estamos cada vez escribiendo más historias y dirigiendo más películas, con menos presupuestos que los hombres. Porque eso sí, eso también es una cosa. Que eso de Sustancia, de Titán, son poquísimas estas películas, ¿no? Yo os puedo dar 2 ejemplos de películas de género así muy grandes, ¿no? Tenemos también Barbie, que no es de terror. Bueno, para algunos a lo mejor, ¿no? Sí. Nos hemos callado muy rápido. Pero bueno. Pero este es un ejemplo de una mujer que ha conseguido tener un mega presupuesto y mira lo que hizo la tía. Y te puede gustar o no la película. Pero no es muy sorprendente porque viendo estos taquillazos, no es muy sorprendente que no den más dinero a proyectos de este tipo y que no entiendan ¿no? a las mujeres como un público, por otro lado, muy rentable.
Sí. No, yo no lo entiendo, la verdad. No están hábiles. No. Y otra vez volvemos a que el público es mitad. O sea, ¿por qué no dar la mitad también de las historias? Ni siquiera sé si es mitad y mitad el público. No. Yo voy a sesiones de cine y no es mitad y mitad. Hay muchas más mujeres que hombres. Y depende de en qué grupos de edad, muchísimas más mujeres que hombres. De fet, al Japó, el cinema de terror es considera de dones. Sí, perquè veieu el viatge. Que es que son listos a veces. O no, perquè ja han crucificat el terror d'anys A i aquí ja no... No ens ha arribat cap de curtmetratge japonès? No. A vosaltres us ha arribat? No, tampoc. No. Ja, doncs mal, no? Vale. M'agradaria preguntar-vos sorpreses en positiu que us heu trobat relacionades amb la perspectiva de gènere. Sigui treballant en la indústria, sigui rebent curtmetratges o a l'hora de programar o a l'hora de projectar. No lo he entendido, perdona. Con el catalán voy así como... Pregunto por anécdotas, experiencias positivas que os hayáis encontrado en perspectiva de género. O sea, tú trabajando, ellas programando, recibiendo cortos o proyectando. ¿Alguna sorpresa que digas, esto no me lo esperaba para bien? Luego ya os preguntaré para mal, pero primero para bien. Em resulta una mica difícil respondre perquè nosaltres no tenim convocatòria oberta, o sigui, fem la recerca directament de les pel·lícules que programem i llavors no hi ha moltes sorpreses, no? Perquè anem a buscar el que ens interessa. Sí, no se m'acudeix ara. És molt difícil, estic pensant. Tu també, oi? Estic pensant. Bueno, la meva sorpresa és trobar un equip tan maco i tan de recolzament. Bueno, hablemos de mi libro. Vull dir, i companyes com totes les que estan avui, no? Que són família ja ho sabeu, per mi és la gran sorpresa, perquè potser vinc d'un lugar oscuro, I don't know. Sí, no sé, vull dir, potser la sorpresa és que si busques trobes, no? Que potser no som tan visibles les persones que estem preocupades per la perspectiva de gènere, però que n'hi ha moltes. Jo pensava, per exemple, que us haguéssiu trobat algun curtmetratge que tracti un tema potser molt masculí, però des de la perspectiva de gènere, i diguis, mira, no sabia que podia fer, què sé, una pel·li dels marcials en perspectiva de gènere, m'ho invento. No sé si us heu trobat. A ver las Ailas, de artes marciales con perspectiva de género, de hecho una de las grandes productoras del cine hongkonés era mujer y le daba bastante protagonismo a las mujeres. Se ha hecho. Pero ahora pensando, por ejemplo, por decir una, tenemos Berta, que es un cortometraje, no quiero dar mucho spoiler, pero de una asesina, muy cuca ella. Bueno, asesina, justiciera. Sí, y yo creo que sí que utiliza, digamos, la perspectiva de género, asimilando el género de asesinos en serie, por ejemplo. No es exactamente en serie, espero que sí. Ya está, mucho spoiler, paso. Ahora que lo has dicho, sí que en los últimos años he tenido muchos flechazos programando de películas sobre masculinidades desde perspectiva de género que me han encantado. Y ahora me estaba acordando de un corto de Alice Diop que se llama Vers la tendresse, hacia la ternura, y son hombres hablando sobre su idea de la masculinidad en realidad, y es muy tierno, o sea, realmente va hacia la ternura. I sorpreses en negatiu? Si algú que dius, madre mía... Va, vinga, ara és el moment. Perquè així heu vist que de positius quasi no n'hem trobat i ara sortirà no sé el cajón de mierda. Això sembla un dafo. Debilidades, 2 puntos. Sorpreses negatives totes les que vulguis. Dintre de la curació, doncs totes aquestes obres que simplement perquè hi ha una dona al curtmetratge, una dona ja m'ho posen com perspectiva de gènere. No sé com ho expliquen, jo no sé explicar-ho. I ja està, això per mi és negatiu. I per això fem el festival i l'any que ve no us preocupeu que jo posaré un filtro molt cuco i us el recomano a totes de ¿por qué crees que esto es perspectiva de género? I amb això farem un llibre còmic. Nosaltres l'any passat vam rebre un curtmetratge que bàsicament equiparava l'homosexualitat amb la pederàstia. O sigui que... Hem viatjat 70 anys enrere, no? Sí. Viatges en el temps, en aquest curtmetratge.
sorpreses que da la vida, no? Clar, dius, no m'imaginava que estàvem en aquest punt ara mateix, no? I també gent que està fent cine i que por ahí sueltos, saps? Ara, estava pensant en una cosa en aquesta línia com a nivell anecdòtic, no sé si és una mala experiència, però nosaltres tenim un projecte que es diu Arxipèlag i és una convocatòria oberta i cada any rebem vídeos en homenatge a una dona cineasta o persona no binària, bla, bla, bla. I llavors construïm un arxipèlag virtual amb totes les illes d'aquestes cineastes i els homenatges que els han fet, no? I l'any passat ens van enviar una peça al Martin Scorsese i el fil de mails que jo vaig intercanviar amb aquesta persona explicant-li per què la peça Martin Scorsese no podia estar a l'arxipèlag d'illes de dones i identitats no binàries va ser llarg i bastant divertit. Ostres, és que ho has de tenir molt mal entès o no llegir les bases, no? Perquè és que no ho entenc. Jo vaig gaudir d'aquesta interacció. I va haver resposta a la teva resposta o no? Sí. Perquè també deu ser per embarcar. Era com un curtmetratge a un taxi i llavors es deia Taxi Driver i era a Martin Scorsese, no? I després de tota l'explicació em va dir val, llavors li dedico el curtmetratge a l'Agnès Bardà. I jo, a veure, no, a veure... O sigui, sí. No has entès res directament, no? Va suspès en comprensió lectora. Sí, no sé. I Luis? Perquè tu en deus tenir de diferents, de malas experiencias. Sí, lo estoy pensando, pero no... Yo soy muy mala recordando las películas. Pero te puedo decir una cosa positiva en el perspectivo como mujer, que sí que me sorprendió, pero era trabajando de hecho fue trabajando en el documental que hice el año pasado, que estrené el año pasado. Los productores hombres vinieron a mí a pedir o a preguntarme si yo quería dirigir ese documental para ellos. Y me dijeron, va de una chica joven, 20 y picos años, que tiene 7 enfermedades raras. Y hemos pensado que queremos una perspectiva de mujer, queremos una directora mujer. Y yo les dije, sin saber absolutamente nada de enfermedades raras o nada de nada, yo dije, sí. Y entonces empecé a trabajar con ella. Y yo entonces desarrollé una visión muy concreta para esa película y era muy importante para mí cómo trabajar con ella, porque era una chica muy traumatizada por todo lo que le ha pasado en su vida. Entonces era muy importante para mí cómo trabajarlo, cómo tener la relación con esa mujer, la visión para el documental, bueno, muchas cosas, ¿no? Y realmente puedo decir que estos hombres confiaban 100% en mí, 100%, y me decían sí a todo. Y cuando yo pedía algo, decían, vale, ok, lo vamos a conseguir. Y en ningún momento me pedían cambiar eso en el fase de montaje, o no podemos hacer eso, o no has pensado que... En ningún momento hubo ego, o, ¿sabes?, por parte de esos hombres como, te vamos a decir cómo tienes que hacer tu película. No, había plena confianza. Y es algo que no siempre encuentras, por suerte a veces sí. ¿Eran hombres o eran unicornios? Ya, exacto, ¿no? Después te digo el nombre de eso. No, muy respetuosos, y esa confianza, y ya se los he dicho después porque pienso que es muy importante decir eso a la gente, ¿no?, cuando has tenido una buena experiencia. Esa confianza y respeto que tenían hacia mí, no solo como mujer, como directora, era lo más importante para mí. Y bueno, solo quería compartir eso porque es como... A veces también los hombres podéis hacer esa reflexión, ¿no?, cuando trabajáis con mujeres y forzar esa confianza, porque sí que hay algo en nuestra sociedad patriarcal donde no siempre confiamos mucho en las mujeres, porque no pensamos que tienen el mismo talento, o no pueden, o no tienen tanta confianza en sí, o lo que sea.
Entonces, hacer esa autorreflexión y para ellos yo creo que les ha, por suerte, salido bastante natural. Quiero decir, pero eso no pasa a todo el mundo. Yo también he vivido lo contrario, ¿no? Eso te iba a preguntar, en el lado contrario, ¿qué es lo más descarado que te has encontrado? El lado encontrado? contrario es trabajar al lado de un depredador sexual que quiere aprovecharse de ti, que también me ha pasado. Pero bueno, o sea, hay estos extremos, ¿no? Quiero decir, por suerte. La última experiencia fue la buena. Que així segueixi, doncs. I ara, per anar tancant la xerrada, us volia fer la pregunta de rigor quan estem parlant de tendències. Si cap a on creieu que va la perspectiva de gènere? Comencem amb cap a on creieu que va i després cap a on us agradaria que anés, perquè potser són coses diferents. Jo sóc utòpica, jo vull a tope. Així que per mi, contra més persones tinguin l'oportunitat de veure aquest tipus de cinema, per mi és un èxit i jo crec que cap endavant és el màxim de persones possibles. O sigui, jo sóc humil i al mateix temps utòpica, no? Bueno. Sí, en la meva opinió, quan més es vegi, més referents n'hi haurà i les persones que creïn en el futur tindran aquests referents i ja partiran d'una base que potser les generacions anteriors no han tingut i és molt important. Sí, també positiva. Sí que hauria de ser més fàcil, diguéssim. Exacte, sí. Faré una mica de contrapunt. Ens agraden els contrapunts. Jo tinc una mica de por del moment polític que estem vivint, no? Com a nivell internacional, però també a nivell territorial, no? I l'efecte que pot tenir com aquesta, no sé si dir-li inestabilitat, en aquest tipus de projectes, no? Des de coses com el finançament, no? Que és molt... Volàtil? És molt volàtil, sí, seria la paraula. I que crec que sí que pot, no? Són projectes els nostres que crec que depenen molt de finançaments que poden canviar molt d'una legislatura a altra i desaparèixer així, no? Sí, o sigui que em fa una mica de por com la situació, tot i que crec que la perspectiva de gènere al cinema i a la cultura ve dels activismes, no? Venia, com dèiem al principi, venia als 70, ha tornat ara de nou com aquesta nova onada de 2019, no? del 8M i del moviment feminista, i tornarà quan calgui, no? Però sí que tinc una mica de por. Però per la situació global mundial, sí, per exemple, Trump, o per la situació espanyola, per exemple, Vox? Ambdues. ¿Y tú, Luis? Bueno, sí, yo te entiendo. Yo creo que todo el mundo estamos un poco con el temor sí, un poco de miedo de qué va a pasar. Pero, como decía antes, yo realmente sí que veo avances, veo que estamos dando pasos hacia adelante. Cada vez... Es verdad que hay una derecha y una extrema derecha que parece ser que está por todos lados y violencias, pero no podemos equivocarnos tampoco. Hay un movimiento feminista muy, muy fuerte también. Y cada vez la gente coge más y más conciencia y más sensibilidad y entienden mejor y aprenden más. Y es todo un proceso. Y nosotros, las mujeres, a lo mejor... o la mayoría de las mujeres a lo mejor lo hemos hecho un poco más rápido por necesidad, porque trata de nuestra vida y trata de tener una mejor vida para nosotros, ¿no? Pero yo creo que muchos hombres también han empezado a hacer esas reflexiones y querer aprender y también ven que, hostia, el patriarcado también me daña a mí, ¿no? El patriarcado / el capitalismo no me beneficia realmente. A mí personalmente, como persona individual, ¿no? Entonces veo que también hay mucha voluntad de querer avanzar, querer hacer las cosas bien, tener más respeto, más simpatía, empatía, etcétera, etcétera. Y yo creo que simplemente, bueno, todas las feministas tenemos que seguir trabajando, no podemos relajarnos, no podemos decir, mira, como ahora hemos ganado un Oscar y bueno, pues ya está bien, ¿no? No.
tenemos que seguir trabajando, seguir lo que hacemos, seguir haciendo podcasts, festivales, todo lo que estamos haciendo, ¿no? Y no solo en el mundo de cine, sino en todos los ámbitos. Lo que pasa que es en el mundo de cine llega a un público muy amplio, entonces tenemos mucho poder en la industria de cine y de podcast, y esas plataformas tenemos que usar bien, y por eso necesitamos empujar más historias feministas i de mujeres i persones binàries. Sí. Jo crec que amb aquest missatge podem acabar, perquè qualsevol cosa que diguem després d'això ja anirà cap avall. O sigui que, moltes gràcies a totes quatre per haver donat aquesta visió de la perspectiva de gènere, molt necessària. Estic segura que els oients del podcast també, quan acabin el capítol, diran doncs mira, he après alguna cosa i tinc ganes de mirar-me les coses diferent. I moltes gràcies als que esteu avui aquí, que per la meva sorpresa sou molts, i anàveu fent que sí amb el cap, o sigui que esteu entregats a la causa, això està bé. I ens veiem als festivals i sempre amb aquesta mirada que tenim tan crítica i tan propositiva també. I tant, a festivals sempre. Vinga, som-hi! Gràcies.